El Departament d'Infermeria de l'Hospital Comarcal de Vinaròs ha sigut un dels principals protagonistes en els actes de commemoració del 25 aniversari que ha celebrat el centre. A l'any 92 vaig ser una de les infermeres que vam obrir l'hospital, amb molta il·lusió, moltes ganes, totes molt joves. I bueno, en aquesta zona doncs, va ser l'obrir l'hospital un punt molt estratègic, molt important per a tota la població d'aquest departament. Ara dona la impressió que l'hospital ha estat tota la vida, però apenas fa 25 anys que s'inaugurà i era una necessitat molt important. Tota la gent que tenia algun problema tenia que anar als hospitals de Castelló. Per supost doncs, que hi havia moltes coses per fer, perquè potser t'havies trobat una consulta que doncs, així necessito camilla, així no la necessito, així, doncs, ahí treballant i mirant perquè tot sortirà bé i poguessis atendre doncs, als pacients que ja cada dia anaven venint. En l'acte s'ha reconegut la labor de 30 professionals que treballaren en el centre en la seva apertura i que formaven part d'una plantilla que quasi s'ha multiplicat per 4 en aquests 25 anys. L'hospital se tuvo que montar o empezar por fases. Primero empezamos en mayo, se empezó con las consultas externas. En noviembre se ingresó el primer paciente en medicina interna. Van ser per seccions, entonces vamos començar a entrar poquet a poquet, gent molt jove, acaba d'estudiar, diferents comunitats, igual tenim gent catalana, que gent de la comunitat valenciana, que de la part d'Aragó. Gent amb moltes ganes de treballar, amb moltes iniciatives i moltes idees noves. La celebració ha estat encapçalada pels màxims representants de la Generalitat Valenciana i del Departament de Sanitat, que han anunciat l'ampliació i millora de les infraestructures i dels equips del Departament de Vinaròs. Se va a hacer una serie de inversiones para mejorar, 19 habitaciones nuevas individuales, 25 personas más profesionales que se van a incorporar. Bueno, todo esto en un proceso permanente de mejora de la sanidad pública. A cargo del presupuesto de 2018, este departamento aumentará en más de 25 profesionales y gran parte de ellos serán profesionales de la enfermería. Una aposta pel factor humà que es converteix en el principal actiu de la sanitat pública valenciana i que es complementa amb la innovació tecnològica per tal de garantir la millor qualitat assistencial. La tecnologia sempre va endavant, sempre hi ha reptes. Ara, per exemple, doncs, vindrà el que és la ressonància, que és molt important pel nostre departament. I bueno, sempre se mire cap davant. La nostra feina és curar i cuidar. I és el que estem fent.